Fins demà, tortugues! Avui he après que a cada país parlen llengües diferents. Saps com es diu bon dia en anglès? Good morning. En francès és bonjour i els alemans diuen guten morgen. Quan hem passat llista, hem escrit el nom dels nens que no han vingut, com el Marc i la Laia. He descobert que quan estic feliç aprenc millor. Segur que tu també, oi? Good morning, good morning, good morning, how are you? M'ha passat molt bé. Oh, very good. Demà més. Al MOPI potenciem l'autonomia i l'autoconeixença per fer persones capaces d'explorar sense por.